Ens trobem a la terrassa de Ca l'Dona, aquest preciós espai on s'apleguen els més diversos grups feministes de Catalunya. Avui l'associació Nou Món Acompanyant Migjorn hi ha convocat el primer moment de creació a Barcelona per tal d'animar i inspirar a les artistes a posar el part a dintre l'art. Ens trobem acompanyades de la xarxa de Dones per la Salut, de les dones de FEMAR, Dona Cançó, Donart, les Insurrectes i més companyes. Al llarg del matí han ressonat noves propostes per sumar-les a les que ja existeixen. La creació d'una escultura de pedra d'una dona parint i una criatura naixent en un espai públic en què hi puguin interaccionar les criatures. Una creació landar a la Riera de Merlès de la mà de la cooperativa Vidàlia. I la proposta d'un projecte col·lectiu d'investigació sobre la presència històrica del parc a dins de l'art. Esperem que a poc vagin sent realitat. Gràcies a totes per ser-hi i fer-ho possible.